Va, us hem de dir que els guionistes del programa, que investiguen en profunditat, tenen la mosca darrere l'orella. Per què heu apuntat aquesta frase, la mosca darrere l'orella? Què vol dir? Això ho ha escrit algú que no és millennial? Això, això és algú nascut al, del 83. L'Andrea, estàs molt desubicada de tronca, Que sapigueu que l'Andrea té la mosca darrere l'orella per una possible relació a Carla Di Pinto. Deixo la campana aquí, per si en algun moment. Per una possible relació entre tu i Daniel Llesques, no sé si vols contestar o no vols contestar. Bueno, no hi ha relació, som amics. És el meu veí. Que ben jugat, rotllo. M'encanta. Quan al principi ets amic. No, sí. Confirmem que som amics. Sou amic. Amb la parella també ets Daniel, amic. En Daniel aquest Llesques ha entrat a la Fiends, va un ell. Jo només tinc una pregunta. Allà no en sortiràs, company. Jo només tinc una pregunta. Sou amics, per tant, podeu mirar una, un Netflix des del sofà, val? Podríeu mirar-lo tranquil·lament. És que no veiem ni Netflix, no, perquè som no, amics. No, la pregunta és, li has tocat ja els peus? Pensava que anava a dir una altra cosa. Una cosa, això només ho fa a mi. O sigui, no fiqueu els altres, però... Vale, no fiqueu els altres. That's mine.